Hola, nens i nenes i famílies, com esteu? Espero que estigueu superbé. Avui us porto un conte que es diu No et desanimis i que és un conte d'educació emocional que m'agrada molt i volia compartir amb tots vosaltres. El recomano sobretot per infants entre 3 i 5 anys, perquè ho podran entendre millor. I, bueno, anem a començar. Espero que us agradi molt. En recordeu-vos de parlar de sempre de qui surt a les imatges de cada pàgina, val? Què creieu que senten, si ells s'han sentit alguna vegada així, val? Comencem a indagar i a parlar de les emocions, no ens oblidem. No et desanimis. De G. Berka i Laura Reixach. Al petit koala li agradava molt jugar. Jugava a fer construccions, però com que mai se li aguantaven dretes, de seguida plegava. Jugava a fer curses a arbre amunt, però si no guanyava, a mitja cursa ja es desanimava. Jugava a fer saltar pedretes per sobre de l'aigua, però com que les seves només saltaven molt, molt de tant en tant, s'enfadava de valent. Jugava a ser pintor, però com que s'empastifava de pintura, sempre deixava el quadre a mig fer. Jugava a saltar de liana en liana, però com que li costava força, molts dies ja ni ho intentava. Fins que un dia ja no sabia a què jugar. Estava una mica trist, una mica enrabiat, una mica preocupat. Tothom es divertia, però ell tot ho trobava avorrit. La seva mare, que ja feia dies que l'observava, es va adonar del que li passava. I li va explicar que al pare li havia costat més de 3 dies penjar el rètol de la porta. I li va recordar les vegades que havien anat al parc per aprendre a anar en bicicleta i els cops de cul en començar a patinar. I la fila que feia els primers dies que es pentinava tot sol. La mare li va explicar que ningú neix ensenyat i que les coses s'aprenen a fer fent-les. El petit koala va fer cas a la seva mare i no us podeu ni imaginar tot el que va aconseguir. I conte, conte, ja s'ha acabat. Molt bé, doncs ens recordem-nos d'això, no? D'anar pàgina per pàgina, què és el que sent el koala, què li passa, deixa de jugar, deixa d'intentar les coses o persisteix i és constant i ho prova, ho prova, ho prova fins que se'n surt. Pensem-hi, què li diu la mare, què li explica, val? I com evoluciona també la seva actitud i la seva manera de resoldre, no? Els conflictes, les coses que no li acaben de sortir bé. I penseu si a vosaltres també us passa, nens i nenes. A vegades, clar, les coses ens surten bé a la primera, però d'altres les hem de treballar. I no passa res, perquè a cadascú se'ns dona bé unes coses diferents i totes són importants i totes són vàlides, d'acord? I això, comencem a parlar d'aquestes petites coses. Molt bé. Que vagi super, super bé i espero que us hagi agradat tant com a mi aquest conte. Una abraçada ben forta a tots, d'acord? Fins al proper vídeo.